Els membres del PSC de Cardedeu recorden que el seu programa electoral hi consta el dret a decidir. Creuen que en la votació de dijous passat al Parlament la solució hauria pogut ser l'abstenció. Defensen els que no hi van votar a favor i creuen que no hi hauria d'haver represàlies com les que s'estan anunciant. Personalment penso que en cap cas se'ls ha d'expulsar del partit. Darrere tenen un seguit de gent, molta gent, doncs que, si voleu, dintre del partit podem ser una minoria, però sempre aquestes minories dintre del PSC han tingut veu. Per tant, no és el moment de trencar aquestes veus o de callar aquestes veus. El que estem dient és que hi ha hagut una posició discrepant per una minoria del PSC i que sigui respectada aquesta discrepància i que, per tant, el PSC continuï sent així, és un partit plural on no només hi ha una veu, sinó hi ha més d'una veu. Els membres del PSC de Cardedeu han signat el manifest. Aquest manifest està curt i ras a favor de que hi hagi la consulta, Pensem que majoritàriament la societat catalana així ho vol i fins i tot ens atrevim a dir que una part de l'electorat socialista, segons alguna enquesta que s'ha fet, també és partidari de que hi hagi aquesta consulta. L'altra cosa, el segon punt, és què és després de, o amb la consulta, cap a on volem anar, què és el que defensarem. Però la consulta pensem que és un dret democràtic. Montserrat Cots recorda que el PSC ha estat sempre un partit plural, no pas homogeni, i que precisament això el fa ric.